La setmana 4 del Joventut Badalona l'enfrontaran Eurocup, el Wolf Vilnius, i en ACB, el Breogán Lugo. Per part d'Eurocup, el Wolf és un equip que porta 3 derrotes en 3 partits i on podem trobar un vell conegut, Andrew Andrews, un dels seus millors jugadors, 11,3 punts i 4,7 assistències. També trobem el base Anthony Gowan, 14 punts, 6 assistències i un 89% en tirs lliures, i un 4 que ha sonat diverses vegades per equips en Europa, com és Trishon Thurman, 16 punts, 3 rebots i 1,3 taps. Thurman és un 4 atlètic, potent i que a més sap tirar 53% en triples. Cohen és un base dur, potent, que sap dirigir i que té molta experiència en Eurocup. D'Andrews no cal dir res perquè el coneixem i potser un altre jugador interessant seria l'ex-madridista Jeffrey Taylor, 9,5 punts i 3 assistències. És un equip interessant, és un equip on té jugadors mòbils, un equip on pot millorar i un equip on moltes vegades costa de creure que no hagi sigut capaç de guanyar cap dels 3 partits. Farà bé el Joventut de no badar, no fos cas que Andrews o Cowan tinguessin la nit inspirada i poguessin realment condicionar el joc de la penya. La penya per si juga a casa, per tant hauria de fer valer el factor pista i un equip millor potent, amb millor joc interior i amb una gran rotació. Està per veure si recupera les males sensacions de l'últim cap de setmana. Per part de l'ACB, contra el Breogán Lugo, és un equip que no ha anotat cap victòria en el seu casiller i a més és un equip on només anota el 30% en triples. Un equip bastant limitat, un equip que li costa molt agafar rebots i un equip que, sincerament, sembla condemnat a jugar la segona divisió. La penya hauria d'optimitzar aquests 2 partits, hauria de treure avantatge a jugar a casa contra rivals realment assumibles. Farà molt bé la penya de rotacions i seguir comptant amb els inspirats Dodson i Robertson. Sembla que Rucci reacciona i està per veure si Pustovoy, ara sí o sí, durant la talla 2 partits seguits. Miret està a la seva mà refer i sumar 2 victòries consecutives.